A partir de les 5 de la tarda ja ens en van sumant persones, ja som unes 46 persones participants. Doncs introduïm l'exposició de la Gemma Mestre, sobre compra compulsiva. A veure si la Gemma la tenim per aquí. Aquí estàs. Molt bé. Hola, bona tarda, Gemma. Doncs comentar-vos que... Bona tarda. Presentar-vos a la Gemma. La Gemma Mestre, psicòloga i investigadora postdoctoral a la Universitat Internacional de La Rioja. És graduada de Psicologia per la Universitat de Barcelona i posteriorment va fer 4 màsters en l'àmbit de la psicologia i la criminologia. La seva tesi doctoral va ser sobre addiccions comportamentals al programa de Medicina i Investigació Translacional de la Universitat de Barcelona i ha fet estances a l'Hospital Universitari de Bellvitge i a Yale University. Actualment treballa fent recerca per la Universitat Internacional de La Rioja i la seva recerca se centra principalment en addiccions comportamentals, trastorn del joc, compra compulsiva i ús problemàtic de pornografia. Doncs, Gemma, benvinguda i moltes gràcies per participar en aquestes jornades. Hola, moltes gràcies a tots per estar aquí aquesta tarda. Us parlaré de compra compulsiva, el que passa que tenim alguns problemes tècnics, o sigui que no em veureu, però bueno, veureu el power. Vaig a provar de posar-lo. Molt bé. Doncs recordar-vos una mica que el funcionament serà el mateix. La Gemma tindràs una mitja horeta, Gemma? Llavors deixarem un quart d'hora per formular preguntes, que les anirem recollint i llavors te les anirem transmetent. Jo desconnecto i et dono pas. Vale, perfecte. Veieu el PowerPoint? Bueno, suposo que sí. Jo ho veig, comencem. Sí, diuen que sí. Diuen que sí, que es veu. El veus, vale, perfecte. Vale, perquè jo no us veig a vosaltres, però bueno. Doncs jo aniré parlant. M'han dit que ho faci el més divulgatiu possible, però de totes maneres, si en algun moment hi hagués qualsevol dubte, em dieu, vale? Doncs comencem. Aviam, explicar exactament què és la compra compulsiva és una mica complicat perquè, aviam, us comento, hi ha un llibre, un manual, que existeix una versió americana i una versió europea. Val? És un manual que recull tots els trastorns mentals que existeixen i s'anomena DSM, en el cas de l'americà. Què passa? Que aquest manual actualment, a dia d'avui, no recull la compra compulsiva com a trastorn mental. Llavors, això ens dificulta una miqueta les coses a tots els que treballem a l'àmbit de la salut mental, perquè no tenim ni una definició concreta del que és la compra compulsiva, ni uns criteris específics. Llavors és una miqueta difícil, no? Però una de les definicions que s'ha acceptat més en l'àmbit de la compra compulsiva és que es tractaria d'una compra crònica i repetitiva que es converteix en una resposta primària a esdeveniments o sentiments negatius, no? Llavors, aquesta conducta és molt difícil de parar i, en última instància, acaba comportant a la persona una sèrie de conseqüències perjudicials. No? Aquesta és la definició que a mi m'agrada més perquè crec que és de les més completes i ara anem a explicar-la pas per pas. Llavors, la compra compulsiva estaria englobada dintre d'un procés que han descrit diferents autors. Llavors, el que s'ha dit és que en una primera etapa hi hauria l'etapa d'anticipació. Aquesta etapa seria el moment en què la persona comença a tenir una preocupació o un impuls, que tot i que sap que és irracional, li és molt difícil de controlar. Llavors comença a tenir el desig aquest irrefrenable de comprar, no? Necessito comprar. Què passa? Un cop apareix aquest desig, passem a la següent fase, que seria la fase de preparació. En aquest moment és quan la persona comença a plantejar-se què comprarà, on ho comprarà, ho compraré online, o aniré al centre comercial, o aniré a una botiga especialitzada, tot una mica la preparació de la conducta de compra en si, I llavors ja vindria l'episodi de compra. S'ha descrit que entre que la persona comença a tenir el desig de comprar i l'episodi de compra en si solen passar entre 1 i 5 hores, però això dependrà també molt de la persona, però que és un procés bastant extès en el temps. Llavors, un cop es realitza la conducta de compra,
Què passa? Que la persona se sent molt bé, no? Experimenta un reforçament immediat, no? Positiu, no? Sent un alleujament, plaer, no? El que descriuen doncs com una sèrie d'emocions positives molt, molt intenses. Això tot just acabat de comprar l'objecte, no? Però l'última fase és la que diferenciaria el fet de comprar en si, no?, del que és la compra compulsiva. Què passa? Que si jo tinc moltes ganes de comprar-me, no sé, una colònia, unes bambes, no?, pot ser que experimenti totes les fases que us he explicat, val? Però em quedaré al sentiment de benestar un cop jo tinc les meves bambes o la meva colònia, val? No experimentaré conseqüències negatives. Llavors, en el moment en què jo començo a experimentar totes aquestes conseqüències que ara us explicaré, ja seria un indicatiu bastant clar de que ens trobem potser davant d'una conducta problemàtica, no?, de compra compulsiva. Quines conseqüències són? Doncs serien conseqüències a diferents nivells, no? Per un costat tenim problemes econòmics. És fàcil pensar, no?, que si els episodis de compra són recurrents, no?, i s'allarguen en el temps, doncs la persona acabi tenint problemes econòmics inclús molt greus, no? Deutes rellevants solen anar associats a la compra compulsiva també. A vegades inclús trobem pacients que tenen problemes amb la llei, no?, derivats d'aquesta conducta de compra compulsiva. Sobretot, també trobem conflictes interpersonals. Per què? Perquè aquests episodis de compra compulsiva solen anar associats a mentides, no? La persona, quan té el problema i encara no és del tot conscient, o inclús quan és del tot conscient però encara no vol demanar ajuda, doncs sol recórrer a moltes mentides, no?, per intentar doncs, minimitzar aquestes conseqüències, no?, treure-li una miqueta de ferro al que són els episodis de compra, no? I això acaba generant doncs molt malestar, sobretot a l'entorn més proper. I malestar psicològic en la pròpia persona, perquè normalment un cop ha tingut lloc, no?, l'episodi de compra, doncs la persona acaba experimentant vergonya, culpa, inclús simptomatologia depressiva, no? Per tant, veieu que hi ha una sèrie de conseqüències que no es donen quan jo faig una compra específica, concreta, d'alguna que a mi em fa il·lusió, no? Aquí estaríem parlant més del que seria un trastorn com a tal, no? Llavors, tot i que no s'ha classificat encara com a trastorn, perquè es considera que encara no tenim suficient evidència com per poder dir sí, la compra compulsiva existeix i és un trastorn mental, tota la gent que treballa en l'àmbit de compra compulsiva i que té pacients diàriament, no?, i que veu que el problema és real, s'ha plantejat si estaríem davant d'una addicció, no? Això és un debat que tenim actualment en el món de la compra compulsiva, si és una addicció o no. Tots aquells experts que consideren que la compra compulsiva s'hauria de considerar una addicció, descriuen que hi ha una sèrie de característiques que són comunes amb altres addiccions que ja estan molt reconegudes, com seria l'addicció a substàncies o el trastorn de joc, no? Diuen que la compra compulsiva s'assembla molt a aquestes addiccions i que, per tant, això seria un indici de que potser també és una addicció, no? I algunes de les característiques que han suggerit, que ens fan pensar que podria ser una addicció, són totes aquestes que us poso aquí, no? Doncs hi hauria una modificació de l'estat d'ànim quan la persona ja comença el síndrome d'abstinència, pel que diuen aquests experts, no? En el moment en què jo intento frenar aquesta conducta de compra, doncs... Disculpa, em penso que Sí. s'ha desconnectat el compartir pantalla. Almenys algunes persones comenten que no veuen. Sí, a veure si ho pots tornar. Ah, sí? Espera. Sí. Gràcies. A veure, espera't, Veieu? A mi no em surt. Ho veieu ara? Ara sí. Perfecte. No? Continuem. Sí, ara es veu. Gràcies. Ah, vale. Vale. Bueno, si no m'aviseu,
Doncs això, el síndrome d'abstinència també seria una característica que podria estar compartint la compra compulsiva amb altres addiccions, no? La tolerància també, la tolerància seria, per exemple, doncs, amb addicció a substàncies, doncs, quan jo començo a consumir cocaïna, per arribar a un nivell X d'excitació, doncs potser necessito X quantitat de cocaïna, no? Però al cap del temps de consumir cocaïna, cada vegada necessitaré més i més i més quantitat de cocaïna per experimentar el mateix grau d'excitació que experimentava en un principi, no? És com que el cos s'habitua i cada cop necessitem més, no? Doncs es creu que en compra compulsiva passaria el mateix, no? Cada cop necessitem més episodis de compra per arribar al nivell d'excitació que en un principi doncs, potser arribàvem amb un episodi de compra i ja està, no? També s'ha descrit que hi haurien recaigudes, és a dir, tot i que la persona doncs, ja estigui en tractament i inclús tingui controlada la conducta de compra, es podria donar, no? Sobretot si li passa alguna cosa a la seva vida, no? Que li fa doncs, experimentar emocions negatives, etc., doncs que hi hagués una recaiguda i que tornés a comprar, no? I això és similar al que passa doncs, amb l'alcoholisme o altres addiccions, no? També aquests conflictes interpersonals que hem comentat són comuns, no?, amb altres addiccions. També trobem una alteració del control sobre la conducta, és a dir, tot i que la persona sigui conscient de que la compra compulsiva doncs, té unes conseqüències negatives per a la seva vida i que hauria de frenar, no?, aquesta conducta, li resulta impossible de controlar, no? I això també sol passar doncs, amb substàncies o amb el trastorn de joc, no? Jo soc conscient de que jugar al pòquer doncs, m'està generant, no?, unes conseqüències negatives, però tot i així no puc parar, no? Una altra característica que també s'ha descrit en addiccions i que possiblement estigui passant també en compra compulsiva seria el tema del desig, no? En investigació es diu craving, no? Aquest mono, no? El que vulgarment coneixem com a mono, tinc mono de tal, no? Doncs aquest desig irrefrenable de comprar seria molt similar doncs, al desig de consumir drogues o de jugar, no? Seguir fent la conducta tot i saber les conseqüències que em genera i els enganys que hem comentat abans, no? També són molt comuns doncs, amb substàncies o amb trastorn de joc. Per tant, si ens hi fixem, doncs sí que hi ha una sèrie de característiques bastant rellevants i compartides amb altres addiccions, no? Per tant, podríem sospitar que podria ser una addicció, tot i així ens falten molts estudis al respecte, no? Llavors, els estudis que tenim, no?, han intentat veure a qui afecta més la compra compulsiva, no? I s'ha vist que a nivell d'adults afectaria a un 5% dels adults, que és un percentatge bastant elevat, no? I dintre dels adults afectaria més a estudiants universitaris, per tant, als adults més joves, no? És un trastorn jove, diguéssim, no? I dintre d'aquest 5% dels adults, entre un 80 i 94% serien dones. Per tant, veiem que és un trastorn molt més comú en dones que en homes, a diferència de trastorns similars, com el trastorn de joc, que és molt més comú en homes, no? Doncs la compra compulsiva seria el contrari, molt més comú en dones. I s'ha vist també que afecta més a persones que no tenen un contracte laboral estable o a dones de la llar, no? Això serien algunes característiques que s'han vist a l'intentar estudiar a qui afecta, no?, la compra compulsiva. També s'ha vist que a l'inici del problema, és a dir, quan comencen a sortir els primers episodis de compra, sol ser al voltant dels 20 anys. Val? Això no vol dir que en altres persones aparegui més tard, però habitualment sol ser al voltant dels 20 anys. El que passa que la consciència de problema, és a dir, el fet de jo ser conscient de que realment tinc un problema de compra compulsiva, sol venir al cap d'uns anys, no? No és immediat. Per tant, trobem molts pacients que van començar amb els episodis de compra, doncs això, no?, al voltant dels 20 anys i potser venen a consulta amb 40, no? Doncs hi ha un procés pel qual la persona cada vegada va sent una miqueta més conscient de que aquella conducta potser li està generant bastanta interferència, no?, en el seu dia a dia.
I hi ha estudis que descriuen que el 92% de persones amb compra compulsiva, abans de demanar ajuda, han intentat ells mateixos frenar, no?, aquesta conducta de compra. Per tant, veiem que hi ha intents, però que fallen, no?, aquests intents fracassen. També s'ha intentat, a nivell d'investigació, intentar definir perfils, no?, de gent amb compra compulsiva, però és bastant difícil. I és bastant difícil pel que us explicaré a continuació, no? Perquè s'han vist moltes diferències. Per exemple, trobem un perfil de persona amb compra compulsiva que prefereix comprar a llocs que li garantitzin una anonimitat, no? Per exemple, si jo compro per internet des del sofà de casa meva, doncs això em garanteix una anonimitat, no? Internet, ningú m'està veient, ningú sap qui soc i, per tant, jo puc fer la meva, no? O centres comercials molt grans on ningú em conegui, o inclús els anuncis de la tele, no?, en els que puc comprar. Però s'ha vist que un altre perfil de gent és el contrari, prefereix anar a botigues exclusives a tenir els seus episodis de compra, inclús tenir discussions doncs, amb els empleats, no?, sobre el producte, sobre el perfum, el maquillatge, el que sigui que estiguem comprant durant l'episodi de compra, però més des d'aquest punt de vista. Per tant, aquí tenim dos perfils molt oposats, no? Si estudiem per qui és l'objecte que estem comprant, també hi ha dos perfils molt oposats. Hi ha persones amb compra compulsiva que et diuen no, jo sempre compro per mi només, no? Mentre que altres et diuen no, jo tot el que compro durant els meus episodis de compra és per familiars, amics, etc. No? El que sí que es veu que normalment es té en comú és que l'episodi de compra en si es fa en solitari, en la majoria dels casos. Val? Una altra diferència entre diferents perfils de compradors compulsius seria què es fa amb l'objecte, no?, un cop s'ha comprat. La majoria d'ells diuen que un cop el compren es desfan del producte, ja sigui venent-se'l o retornant-lo o regalant-lo, inclús tirant-lo a vegades, no? Llavors, això ens fa veure que el que és important per ells i el que és el que més els enganxa, no?, en el fet de seguir fent aquesta conducta, no és l'objecte en si, sinó el fet de comprar, no? Després, un cop tinc l'objecte, m'és igual aquest objecte, inclús me'l venc o el tiro, no? Però necessito el comprar, el pensar sobre com compraré, tot el procediment previ, no?, a adquirir l'objecte. I trobem un altre perfil de persona amb compra compulsiva que va acumulant els objectes que va adquirint, no? Per tant, com veieu, hi ha bastanta heterogeneïtat, no? És difícil fer un perfil específic. I també trobem diferències en quant als nivells d'ingressos, no? El que sí que s'ha vist és que en la majoria dels casos, en estudis que s'han fet a Amèrica, a l'episodi de compra la despesa sol implicar entre uns 92 i uns $110. Val? Això seria més o menys perquè us feu la idea del que significa un episodi de compra. També trobem diferències en quant als objectes que s'adquireixen. Aquí veieu dos estudis que el que van fer va ser estudiar què s'està comprant, no?, durant aquest episodi de compra. I el que es va veure és que, com veieu, com és un trastorn més prevalent en dones, els ítems que se solen comprar solen ser roba, sabates, joies i maquillatge, no?, que són objectes doncs, habitualment que més consumeixen les dones. No? En el cas dels homes s'ha descrit que tenen més interès per tots els productes relacionats amb l'electrònica i per tots aquells productes relacionats amb els cotxes. Val? És a dir, hi ha interessos diferents també segons el sexe, no?, de la persona amb compra compulsiva. També el que s'ha vist és que la persona que té compra compulsiva habitualment sol presentar trastorns associats. És molt comú que una persona amb compra compulsiva et descrigui que té ansietat o depressió, no? Ús de substàncies i trastorn de joc també és molt comú i això té lògica perquè si estem dient que tots aquests trastorns addictius tenen similituds, doncs no és d'estranyar que la persona presenti més d'un trastorn addictiu, no? També és comú trobar trastorn per afartament, trastorn obsessiu-compulsiu o trastorns de personalitat. Per tant, és molt important, quan ens ve a consulta una persona amb compra compulsiva, que explorem, no? Explorem si hi ha més trastorns relacionats.
I també hem d'explorar si hi ha trastorns a nivell familiar, no? La família més propera. S'ha vist que les persones amb compra compulsiva, si s'explora els seus familiars propers, són més propensos a descriure trastorns, no? I els més comuns són ansietat, depressió major, alcohol o ús de substàncies, inclús també compra compulsiva, no? Com els seus familiars. Llavors, quan s'ha intentat veure per què una persona recorre a la compra compulsiva, no?, en el seu dia a dia, si després està tenint totes aquestes conseqüències negatives que hem dit, no? Per què seguim tenint episodis de compra i tal, no? S'ha vist que hi ha dos tipus de persona, val? Hi ha dues teories. Hi ha una teoria que diu que un tipus de persones en el moment en què experimenta emocions negatives, doncs ja sigui ansietat, avorriment o mira, estic enfadat perquè m'he discutit amb no sé qui, no? Aquestes emocions negatives no tinc les eines suficients per gestionar-les bé. No sé què fer amb aquestes emocions negatives. Llavors, busco una manera ràpida per sentir-me bé. I en aquest cas, per aquestes persones, és un episodi de compra, no? Perquè com que tot just compro experimento, no?, aquesta sensació de benestar i em sento bé amb mi mateix i les emocions negatives marxen, doncs, bueno, és una manera desadaptativa, però bueno, la manera que han trobat aquestes persones d'alleujar doncs, aquestes emocions negatives, no? Llavors, què passa? Que a més, hi ha pensaments associats, no? Com descriuen els autors, diuen, no? Jo experimento les emocions negatives i començo a pensar, ostres, què puc fer perquè no em senti així de malament, no? Doncs mira, altres vegades que he comprat, un cop havia comprat, estava menys trist. Per què no compro ara, no? Doncs podria comprar ara perquè m'ho mereixo, perquè ho necessito. Són totes les justificacions, no?, a nivell mental que la persona es va fent abans de l'episodi de compra en si, no? I llavors què passa? Que un cop he comprat, sí que em sento bé i aquestes emocions negatives marxen, però durant una estoneta, perquè després apareixen les conseqüències negatives que hem descrit. Per tant, a llarg termini em tornaré a sentir malament i si em torno a sentir malament, tornaré a comprar, no? Llavors entrem en un cercle viciós on la persona no pot sortir d'aquí, no? I necessita doncs, l'ajuda d'experts per tallar aquest cercle viciós, no? Això seria un perfil de persona amb compra compulsiva. Després, altres experts han dit que no tothom encaixa en aquesta teoria de les emocions negatives i que hi ha persones que són més impulsives i que estarien utilitzant la compra compulsiva doncs perquè són impulsives i perquè no analitzen les conseqüències dels seus actes, no? La impulsivitat és un constructe molt, molt complex, però s'han descrit diferents dimensions, no?, dintre d'impulsivitat. I una que estaria molt relacionada amb la compra compulsiva és la urgència. La urgència seria un tipus d'impulsivitat que el que fa és que ens fa ser impulsius quan estem experimentant emocions o bé positives o bé negatives, no? Un exemple seria, per exemple, doncs estic molt content perquè m'han donat una supernotícia i estic en un bar i convido a tot el bar a copes, no? Això seria un acte que jo no he meditat anteriorment, no he analitzat i estic actuant sota els efectes, diguéssim, d'aquesta emoció tan positiva, no? I estic sent molt impulsiu. Doncs sembla ser que la compra compulsiva aniria amb la línia de la urgència i la falta de premeditació, que és una altra dimensió d'impulsivitat que el que ens fa és no pensar les conseqüències dels nostres actes, no? Per tant, hi hauria un perfil de persona amb compra compulsiva que estaria comprant perquè no es planteja res més, no? Simplement compro i ja està. I després ja em venen les conseqüències, però no les he previst d'antemano, no? Diguéssim. Per tant, hi hauria dos perfils diferents de persona amb compra compulsiva. Com veieu, és bastant complex definir perfils en aquest trastorn en si, no? Molts experts també diuen que la compra compulsiva s'ha de contextualitzar, no? I quan intentem veure què està originant, no?, aquesta conducta de compra, hem de tenir en compte factors tant de desenvolupament com socioculturals com neurobiològics, no? I sobretot socioculturals i neurobiològics. Quan parlem de socioculturals hem de tenir en compte que estem
en països desenvolupats, no? I aquests països desenvolupats tenen una economia de mercat, tenen gent que té temps lliure, no? Que té un sou, habitualment, i que disposa de molts béns, no? Si jo vull anar a comprar al supermercat, doncs tinc un repertori de productes molt ampli, no? O puc comprar per internet i puc comprar el que sigui. Per tant, seria una problemàtica més de països desenvolupats que no de països en procés de desenvolupament, no? I també hi ha unes causes neurobiològiques, pel que sembla, es comença a intuir que a nivell del cervell hi hauria algunes similituds amb altres addiccions, com l'addicció a substàncies, sobretot pel que fa al circuit de recompensa, no? I a la dopamina. No entrarem aquí perquè és un tema molt complex i ho estem fent més divulgatiu, però sembla ser que això, que a nivell cerebral també podria estar la causa, no? De la compra compulsiva, tot i que es necessiten molts més estudis. Llavors, un cop ens ve una persona amb compra compulsiva, com sabem realment, no? Que té compra compulsiva? És molt difícil de saber perquè, com us he dit abans, no tenim uns criteris estàndard, no? Aprovats per tots els psiquiatres, no? Però hi ha autors com McElroy que han intentat doncs, definir alguns criteris, no? I aquí us he posat els criteris que són els més utilitzats avui dia, que seria preocupacions freqüents de compra o impulsos de compra que s'experimenten com irresistibles, com hem dit abans, compres freqüents de més del que un es pot permetre o articles que no són necessaris, com hem dit abans, o compres que duren més del que s'havia previst, no? Jo vaig al centre comercial a tenir un episodi de compra i havia previst estar 1 hora i m'he estat 6 hores, no? Doncs això s'ha d'avaluar molt bé. Les preocupacions, impulsos o comportaments de compra causen una marcada angoixa, no? Veiem que hi ha una interferència en el dia a dia de la persona, no? O el comportament de compra no té lloc exclusivament durant hipomania o mania. Això ja és un criteri ja pels experts que és molt important separar la compra del trastorn bipolar, no? Perquè a vegades es pot confondre una miqueta. I alguns exemples de preguntes que es fan per intentar veure si la persona té compra compulsiva o no serien aquests, no? Per exemple, doncs després de pagar les factures mensuals, normalment em gasto tots els diners restants en compres, no? Això també cal comentar-ho. Normalment el que observem en clínica és que les persones amb compra compulsiva, abans inclús de presentar la problemàtica en si, tenien molts problemes per gestionar els diners, no? Són persones habitualment que mai havien estalviat, etc. Vull dir que ja hi ha una dificultat de base per gestionar les finances, no? Què més? Estic preocupat per les meves compres, compro tan freqüentment com puc, no? Vaig de compres quan estic molest, això seria quan estem davant d'emocions negatives, no? Em sento culpable o avergonyit després d'un episodi de compra. Aquí el que estaríem avaluant són les conseqüències, no? No utilitzo la majoria de coses que compro, això ho hem comentat abans, amago els meus hàbits de compra davant familiars, etc. Una miqueta perquè us feu a la idea de quines preguntes se'ls fa a una persona que possiblement pugui tenir compra compulsiva, no? Hem de tenir molt present que és complicat, no? Diferenciar una compra habitual d'una compra compulsiva, sobretot a dia d'avui, que estem en una societat molt consumista, no? Per tant, necessitem de criteris, d'instruments que ens serveixin per avaluar molt, molt, molt bé que realment estiguem davant d'una problemàtica de compra compulsiva, no? I ja una miqueta per anar acabant, es pot tractar la compra compulsiva? Doncs sí, a dia d'avui tenim diverses eines disponibles, no? La més habitual és la teràpia psicològica i tenim 2 formats. La teràpia individual, que seria quan la persona està davant del terapeuta i ells 2 van fent teràpia, tot i que habitualment se sol incloure també els familiars en la teràpia perquè es considera que són gent que estan a l'entorn i que poden ser molt beneficiosos durant el procés terapèutic. Per tant, molts cops s'implica la família. Si no a totes les sessions, algunes sessions. Després també trobem els grups d'autoajuda
serien similars al més famós, que seria Alcohòlics Anònims, no? Aquests grups d'autoajuda es diferencien de la teràpia grupal perquè no estan gestionats per un professional, no? Normalment són els propis pacients amb la problemàtica de compra compulsiva que entre ells s'ajuden, o bé persones que havien tingut compra compulsiva i ja la tenen controlada, no? Per tant, funciona una miqueta diferent que la teràpia en si. Després també tenim llibres d'autoajuda i assessorament financer és molt típic als Estats Units. Aquí no és tan típic, però el que ajudaria seria una mica això, no? A gestionar els diners, no? Perquè si ja de base hi ha aquesta dificultat, no? Per gestionar les despeses del dia a dia, doncs necessitem una persona que ens ajudi, almenys d'entrada, a gestionar-ho, no? També, això també és típic dels Estats Units, aquí no ho conec, potser s'està fent també, però són els cercles de simplicitat, no? Són grups de gent que es reuneixen una mica per intentar orientar la seva vida cap a una vida més minimalista, no? És a dir, sortir una miqueta d'aquest consumisme que podria estar associat, no?, amb la compra compulsiva i anar més cap a una vida senzilla, de mínimes compres, etc. No? I la teràpia farmacològica està desenvolupant-se. A dia d'avui no existeix un medicament estàndard i acceptat per tractar la compra compulsiva, però sí que s'estan fent estudis per anar veient a veure cap on podria anar la teràpia farmacològica, no? I quan parlem de teràpia psicològica, us he posat aquí algunes de les coses que es treballarien amb una persona amb compra compulsiva, no? Per un costat, hauríem de començar fent psicoeducació, no? És molt important que la persona entengui què li està passant. És una problemàtica bastant complexa, per tant, necessitem, no?, que abans de començar a fer res, la persona entengui què és la compra compulsiva en si, no? I també necessitem que identifiqui les conductes de compra en el seu cas, no? Com que hi ha tanta heterogeneïtat, necessitem anar cas per cas, no? En el teu cas, quan necessites comprar, no? Com són aquests episodis de compra? On vas? Compres per internet? Vas a algun lloc? Etcètera, no? La persona ha de ser molt conscient de tot el procés, tots els passos que us he anat explicant, doncs en el seu cas, com són, no?, aquests passos. Després, en un segon pas, faríem una gestió dels diners, no? Necessitem que la persona aprengui a donar-se compte de totes les despeses diàries que té, no? I aquesta gestió dels diners normalment es fa amb una sèrie de registres diaris que després passen a ser setmanals, etc. Però el que necessitem és que la persona sigui conscient de tot el que gasta en el seu dia a dia, no? També se sol fer una reestructuració cognitiva. Què vol dir? Necessitem abordar tots aquells pensaments que condueixen a la persona a comprar, no? És a dir, quan jo m'estic plantejant tenir un episodi de compra, hi ha una sèrie de pensaments que m'indueixen a comprar, no? Doncs necessitem detectar-los i corregir-los, no? Frenar-los abans d'hora, abans que sigui massa tard i ja hagi fet l'episodi de compra, no? Què més? També en els casos on la persona està recorrent a la compra compulsiva com a estratègia per regular les seves emocions negatives, necessitem que aprengui a regular-les bé, no? No amb una conducta de compra, sinó que aprengui a resoldre els problemes del dia a dia de manera efectiva perquè no li generin emocions negatives tan intenses que després el portin a un episodi de compra, no? I finalment, exposició en prevenció de resposta, que sol ser, exposar-te, no? Vaig davant de la pàgina web que és a la que normalment sol comprar o davant de l'aparador de la botiga on sol anar i estic allà fins que el meu nivell d'ansietat es redueix, però no compro, no? És a dir, que la persona sigui conscient que a poc va controlant, no?, aquesta conducta de compra. Llavors, és un procés, però es pot tractar sempre tenint en compte que hi poden haver recaigudes, no? I com a conclusions, sobretot, amb el missatge amb el que us heu de quedar, no?, és que cada vegada més l'interès per la compra compulsiva ha anat augmentant, tot i que la compra compulsiva es va descriure a principis de segle, no ha sigut fins als últims anys que ha començat a haver-hi més interès i s'ha començat a estudiar més a fons, no? Per tant, necessitem seguir investigant per cada vegada tenir més coneixement sobre aquesta problemàtica, no?
Hem de saber que és un trastorn que normalment es presenta relacionat amb altres problemes, com ansietat, depressió o altres addiccions, que pot arribar a generar conseqüències tant personals com socials i econòmiques molt, molt, molt importants. Per tant, hem de ser conscients d'això i que això, necessitem més investigació per tenir més clar què està generant aquesta compra compulsiva, quines diferències hi ha de sexe i gènere, i quins tractaments són eficaços. Per tant, diguéssim que estem com en els primers estadis, a diferència d'altres addiccions que ja estan molt, molt més estudiades, aquí estem en primers estadis, necessitem més investigació al respecte. I, això seria tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. No sé si teniu alguna pregunta. Moltes gràcies, Gemma. Moltes gràcies, és molt interessant tot el que ens has comentat i sí, han sorgit una sèrie de preguntes. A veure, ara tens la càmera tancada, t'aviso perquè... Ui, espera. No et veiem. Ara? Et veiem en gran, perfecte. Estupendo. Doncs una de les primeres preguntes que comentàvem, primer de tot dir-vos que tot això queda gravat a les jornades que queden gravades perquè hi havia un comentari que ho preguntaven i es pot veure en el canal YouTube de la Federació. Ho podeu consultar també a posteriori. Una de les primeres preguntes deien si la persona té múltiples trastorns, quin es tracta primer? Si és que s'ha de tractar per separat. Sí, això és una molt bona pregunta. Això s'ha d'explorar, un cop la persona comença a tenir problemàtiques associades, s'ha d'explorar molt bé, perquè hi ha, diguéssim, una jerarquia. Per exemple, si la persona tingués associat un trastorn per substàncies, per exemple, doncs està consumint cocaïna, hem de decidir què pot estar interferint més i què hem de tractar abans. I llavors, per exemple, quan hi ha ús de substàncies, sempre es prioritza l'ús de substàncies. I llavors el que es fa és derivar aquesta persona a un centre on se'l pugui tractar d'ús de substàncies i un cop això està controlat, llavors tractaríem la compra compulsiva. En el cas de depressió, per exemple, hem d'avaluar molt bé. Aquesta depressió està associada a compra compulsiva per les conseqüències en si de la compra compulsiva. Llavors, si és degut a les conseqüències de la compra compulsiva, primer tractarem la compra i potser al tractar la compra això desapareix, O això ja estava de base i després ha vingut la compra compulsiva. És a dir, és difícil de dir perquè en cada cas s'ha d'avaluar molt bé, però sobretot s'ha de veure què estava abans i què està generant més interferència a la persona, què li genera més malestar. Llavors anem a tractar-ho primer i després ja vindrà l'altre. Vale. També, en relació amb això, en Pep fa una pregunta, diu, és normatiu comprar, tothom compra. Estem a dia 28, demà o divendres, els i les usuàries d'Epix i el grup de participants del centre de dia d'AIDE, que són persones usuàries de drogues en recuperació, que tenen dret a la RGC, ingressaran aquests diners. El dia 3, dimarts, algunes persones ja no tindran diners i no parlem de comprar només substàncies, parlem de comprar bambes, jaquetes, menús, mòbils, i potser ja tenen de tot. Com ho podem treballar? Clar, jo entenc que és com és l'abordatge d'aquestes compres de manera compulsiva quan hem retirat un consum de substàncies o ho hem disminuït. Clar, és complicat pel tema aquest, Quan es tracta de trastorns que depenen d'una conducta que hem de fer en el nostre dia a dia, perquè, clar, comprar ho hem de fer sempre, no és que et pugui dir, a partir d'ara deixaràs de comprar per sempre, això no t'ho puc dir. Igual que amb l'addicció al sexe, és el mateix, el sexe forma part del nostre dia a dia. Així com jo puc viure sense jugar o puc viure sense cocaïna, la compra i el sexe ho dificulten tot més. Llavors, el límit d'on està el patològic, d'on està la societat de consum i d'on està una mala gestió econòmica, però que potser no és compra compulsiva en si, és bastant difícil. Per tant, s'ha d'avaluar molt, molt, molt bé amb els criteris que hem dit, amb els qüestionaris que hem dit i, segons el que sigui, donar unes pautes o unes altres. No és el mateix educar la persona a que gestioni millor els seus ingressos, de dir, ostres, no pot ser que això, a dia 3 d'aquest mes ja t'ho hagis gastat tot, doncs anem a fer una gestió
dels teus ingressos, anem a fer uns registres, no? Aniràs apuntant tot diàriament, després setmanalment, no? Clar, a més, què passa? Que ara, al comprar online, no? Molts cops no has ni de posar la targeta de crèdit, perquè ja està memoritzada. Llavors, exacte, no tens els diners a la mà o la targeta a la mà, no? Llavors, és molt fàcil no ser conscient de que jo estic gastant i gastant i gastant, no? Llavors, és una educació que aniria en una altra línia en el cas de gestió de diners que en el cas de compra compulsiva en si. No? Llavors, s'ha de veure en cada cas com es faria, però sí que és difícil, Seria recomanable també en aquests casos potser avançar-nos en aquests paranys tecnològics, és a dir, desmemoritzar la targeta del mòbil i qüestions d'aquestes? Sí, normalment en teràpia el que se sol fer és que al principi, en les primeres fases, quan el pacient ve a la teràpia, se li sol treure l'accés als diners, no? Per exemple, no té accés a targetes de crèdit, se li sol bloquejar, doncs, si en cas que compri online, o a tots els llocs on compra, no? I se li sol administrar diàriament, no? La persona que visqui amb ell, X quantitat que s'haurà pautat prèviament amb el terapeuta, no? I a poc aquest control tan fort al principi, a poc es va relaxant quan anem veient que la persona doncs va tenint més control sobre la seva conducta de compra, no? Però sí que en un principi es recomana, segons l'enfocament de la teràpia, no? Però se sol fer això, no? Una miqueta més de control extern perquè la persona en si, com que ja ha provat molts cops de parar la conducta de compra i no ha sigut capaç, ell sol, necessita ajuda externa, no? Doncs, anem a posar una miqueta de control extern i ja a poquet a poc el anirem relaxant quan anem veient que t'estàs administrant bé doncs, la quantitat diària que se't va donant. No? Llavors, se sol fer així, però... Vale, sí, ens has donat pinzellades molt pràctiques, jo crec. También la Sonia Sánchez comenta, al disfrutar de forma intensa de la compra y pensar recurrentemente en el episodio de compra, aún con capacidad de no llevarla a cabo y sin consecuencias negativas, ¿estarían presentes como síntomas en las primeras fases o el inicio real del problema? Suposo la disruptivitat, no? No sé si entenc bé la pregunta, és a dir, el fet de plantejar-te la compra però no dur-la a terme. Gaudir de forma intensa de la compra i pensar recurrentment en l'episodi de compra, tot i que hi hagi una capacitat de control, no? Però que sigui com molt disruptiu el pensament. Pregunta si estarien presents com a símptomes de primeres fases o inici real del problema. Clar, és que la compra compulsiva és bastant enganyosa, s'ha de diferenciar molt, no? Perquè, per exemple, també hi ha estudis que diferencien doncs, la gent que col·lecciona coses, no? Si jo tinc una afició per col·leccionar, no sé, l'objecte X, també, no? Sento aquesta intensitat, també, no? Cada cop que veig que puc adquirir això, sento una excitació, sento el desig de fer-ho, quan tinc l'episodi quan tinc la compra, no? Després em sento molt bé, no? Però això es queda aquí, no hi ha després una sèrie de conseqüències negatives, no? Llavors, sí que pot ser que estiguem començant a desenvolupar compra compulsiva o pot ser que no, que simplement doncs, jo tenia molta il·lusió per adquirir això i mira, ja ho he adquirit i ja està, no? Llavors, és molt important anar controlant a nivell, a mesura que passa el temps, no? Això es queda aquí o començo un dia plantejant-me una compra, després compro, després ja no estic content amb una cosa si no compro dos, no? I vaig ampliant i ampliant i ampliant, no? Llavors, és important anar seguint al llarg del temps què està passant amb aquesta persona, no? Clar, cada cas és un món, Perquè entenc que també poden haver-hi fases com d'abús, no? O sigui, fases que com a mètode d'afrontament de X qüestió t'hi refugies més, no? Les compres sense necessàriament que sigui... Exacte, sí. Clar, a més, per exemple, no? Una persona que desenvolupa compra als 20 anys i fins als 30-40 no és conscient, no? Clar, passen 20 anys. Durant aquests 20 anys, òbviament, no sempre hi ha la mateixa intensitat, no? Doncs hi haurà èpoques en què això estarà més controlat, hi haurà èpoques que normalment solen ser festius, Nadals, aniversaris, no? Totes aquelles ocasions on hi ha una excusa, no? Per comprar, diguéssim, solen ser més perilloses, no? També, però diguéssim que no us ho heu de prendre com que anem a més, sinó que va oscil·lant, no? Hi ha etapes, no? Etapes en què la persona potser també emocionalment està
més controlada i no té tantes emocions negatives, doncs potser no necessita tant d'aquesta conducta. Etapes en què tinc molt estrès a la feina o em discuteixo molt a casa, doncs recorro més a la conducta de compra, però això va variant amb el temps, no? Llavors, per tant, és necessari tot això explorar-ho molt, molt, molt bé quan ve la persona a consulta per saber en cada cas quins són els factors de risc, no? Què t'està portant a tu, en concret, a fer això, no? Vale. Queda un minutet i 2 preguntes. T'ho dic per si vols donar-nos una resposta molt breu de cadascuna d'elles. I la Roser Oriol sí que ens comentava que quan parlaves del perfil has comentat dones de la llar. A què et refereixes? Diu, dones que no treballen fora de la llar o dones que treballen fent tasques de la llar a altres cases? Quan comentaves el tema dels perfils. No, dones que treballen, o sigui, que estan a la seva llar. Vale, perfecte. Fent tasques de la llar seva. Vale, i l'altre comentari era si hi ha alguna correlació entre les compres compulsives i el consum de substàncies. Suposo que... Sí, de fet, és un dels trastorns que van junts, no? Normalment, compra compulsiva i trastorn de substàncies sol anar junt, igual que compra i trastorn de joc sol anar junt. S'ha d'explorar bé, però és comú, és comú. Vale. Doncs fins aquí les preguntes. Doncs Gemma, agrair-te moltíssim una altra vegada la teva participació. Ha estat un plaer. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i per estar aquí escoltant. Moltes gràcies a tu. Doncs us animem a seguir connectats i connectades a l'última sessió que parlarem sobre addicció al sexe i us deixem l'enllaç en el xat per accedir-hi. Gràcies, Gemma. Bona tarda. Molt bé, moltes gràcies. Adéu.